parlem de cultura popular, parlem de moixarangues, així a la 52a edició de la Fira del Llibre de València i al Jardí de Vivers, perquè anem a presentar les moixarangues valencianes de Joan Bofarull, un interessant treball que ha publicat Onada Edicions. Joan, benvingut a València. Gràcies, bon dia a tothom. I benvingut al Jardí de Vivers. Moixarangues valencianes, quin és el contingut d'aquest llibre? Un llibre molt recopilatori, no? Un llibre que parla d'aquestes danses i aquesta festa, en realitat, tan estesa per al País Valencià. Sí, el llibre ve a ser com un catàleg amb totes les moixarangues que hi ha actualment, que les he classificat entre les moixarangues tradicionals, que són les més conegudes, o les que han passat de generació en generació, que hi ha la del Gemasí, que és la més famosa i la que té més gent i fa les figures més altes, però hi ha tradicions que són relativament semblants a l'Alcúdia, els negres de l'Alcúdia, la mojiganga de Titaguas, els dansants de Peníscola i el ball de varetes de Forcall, que potser no són tan conegudes, però també trobo que són molt interessants. Quines característiques tenen les moixarangues en relació a altres danses i altres representacions populars? Sí. Sí, la primera part del llibre que comparo aquestes tradicions, clar, veus que el vestit és diferent, la música és diferent, el ball és diferent i les torres són diferents, però totes tenen en comú quatre coses, que són les torres humanes, la tendència a fer-les com més altes i més difícil millor, les danses, totes ballen, unes tenen un ball més senzill i altres tenen diversos balls més complicats, però totes ballen. La tercera és l'element religiós, que pot ser doncs, perquè les figures volen dir alguna cosa o perquè reciten una loa, una poesia ben llarga dedicada al sant del dia. I l'últim element és el paròdic, és el burlès, d'en riure-se'n d'un mateix i d'en riure-se'n de la societat. I això ho tenen les quatre moixarangues valencianes. Totes les moixarangues valencianes ho tenen. Quin és l'origen de les moixarangues? Així veiem una iconografia molt concreta, perquè en realitat sí. És la iconografia, i aquesta iconografia respon al vestit dels bojos. Sí. A veure, jo sóc casteller i precisament havia buscat l'origen dels castells que ha donat lloc a que els castells venen de les moixarangues valencianes. Això ho sabem segur. L'origen de les moixarangues no ho sabem, sabem que és molt antic i sabem que al Marroc hi ha uns acròbates que fan algun... A Marrakeix? Sí, he anat a Marrakeix i al principi de tot hi ha alguna fotografia i hi ha algunes fotos i algunes figures que s'assemblen molt, sobretot a la moixaranga del Gemasí. I clar, sabem que al Regne de València fins al 1609 hi havia molts moriscos, per tant, la teoria, la hipòtesi és esta, que estem molt lluny de tenir-la comprovada i saber-ho segur, però podria estar relacionat amb això. Estan arrelades també en altres comunitats autònomes, inclús algunes varen votar a Amèrica. Això ja no ho he estudiat i no m'atreveixo a parlar perquè... I com se fa aquesta transformació de les moixarangues valencianes, tu has nomenat els castellers, quan arriba a Catalunya i agarra l'empenta que té el col·lectiu casteller a Catalunya? Bé, això en aquest llibre no ho toco gaire, molt breument, però sí que sabem que el primer ball de valencians és a Tarragona l'any 1687, i a partir d'allí anem tenint notícies, primer a Tarragona, després a Reus, la Selva del Camp, Alforja i pobles de la zona de Tarragona, i després és a... Bueno, però els balls de valencians eren diferents en cada poble. I aleshores, al principi del segle XIX, a Valls hi ha dos grups i és a partir de la rivalitat entre aquells dos grups que van fent torres cada vegada més altes, s'obliden de ballar i es converteixen els xiquets de Valls, que són els castellers, que tothom coneix i que són molt famosos i surten a la tele, no? Però en aquest llibre jo m'he volgut centrar en les moixarangues perquè estan ahir, que porten un munt d'anys que s'han mantingut en aquests pobles i que sembla que no se'ls hi ha fet tant de cas o no són tan famoses. I ara tenim un moviment molt important que és el reviscolament de les moixarangues. Sí, que la segona part... De les neomoixarangues. Sí, la segona part del llibre parlo d'això, de les moixarangues que s'han creat ara, que agafen com a model les tradicionals i que també són associacions molt interessants pel que és de convivència entre xics, majors, nois, noies, gent que parla valencià o que parla castellà o que parla romanès, no? I que... Clar,
no és que sigui una teoria, sinó que... Un punt de trobada. Clar, i que has de col·laborar doncs, per aconseguir un objectiu, no? I com, doncs, si un és fort, això és bo, si un és llest, també serveix, si un pesa poquet, doncs tothom té el seu lloc en la muixaranga i les seves habilitats són bones per al grup. Creus que al País Valencià passarà el mateix que a Catalunya? Pot existir este reviscolament de les muixarangues? No arribar, de moment, a la importància que té el moviment casteller, però sí a un reviscolament, perquè ja molts pobles la tenen, moltes comissions festives o agrupacions festives ja tenen la seva muixaranga. Sí, ho anava a dir. Espero que aprenguem algunes coses que a Catalunya s'han fet bé, amb el tema de la seguretat, amb el tema de donar-lo a conèixer i tal, però que no caiguem tampoc en a vegades els excessos, la bogeria i la competitivitat que hi ha en el món casteller quan és el concurs o quan una colla fa un castell, l'altra l'ha d'igualar. Aquí el caràcter és diferent, és més festiu. No sé, els valencians són així també de naturalesa més alegre i menys competitiva, i crec que també està molt bé, no? Que, total, si estàs de festa, doncs l'important és passar-ho bé. Quedem-nos en aquesta idea que acabes de dir i en aquest cant d'esperança de que les muixarangues creixeran. Jon Bofarull, autor de Les muixarangues valencianes, publicades per Editorial Onada. Un plaer haver conversat amb tu i haver portat les muixarangues així a la Fira del Llibre de València. Moltes gràcies. Bon dia.